Jo he parlat bàsicament de la Catalunya industrial, això vol dir que hem de tenir un principi, volem que Catalunya sigui un país industrial. Segon, ens fixem un objectiu, que la indústria pesi un 25% de l'activitat econòmica a casa nostra, i tercer, sabem que perquè això sigui així s'han de produir unes determinades condicions. Formació, també formació professional, orientació cap als mercats exteriors, innovació, transferència tecnològica, recerca, tot això que finalment fa que un país com Catalunya pugui assemblar-se en els millors països. Pensem en països com Àustria, com Dinamarca, com Holanda, com Bèlgica, com Suïssa, tots són països relativament petits com el nostre, amb la mateixa població, més o menys com nosaltres, que tenen vocació industrial, que són molt exportadors, que estan molt oberts en els mercats exteriors i al món, que són molt innovadors i que finalment són els països on la gent pot arribar a viure millor. Nosaltres podem ser un país així, val la pena intentar-ho. I estic molt content perquè aquest projecte em va motivar a fer un màster de nanociència i realment hi vaig dedicar molts esforços i estic content que aquests esforços vegin valorats. Doncs m'ha emprenyat el meu treball final de màster, que consisteix en el disseny d'un sistema de control de costos per a una empresa de construcció especialitzada. Realment ja he acabat el màster i estic treballant i estic ampliant realment aquest contingut i cada dia és la meva feina.